La vicepresidenta del Consell, Mònica Oltra, juntament amb el conseller de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació, Manuel Alcaraz, han inaugurat la jornada d'integritat institucional a la comunitat valenciana. Oltra ha afirmat que la transparència en les institucions i en l'acció política és un antídot contra la corrupció i que la lluita contra aquesta és garantia d'enfortiment democràtic. L'objectiu d'esta jornada, en definitiva, és és crear un clima d'anticorrupció que dificulte, detecte, previnga, denuncie i combata les males pràctiques, les conductes delictives o el clientelisme i el nepotisme. Amb una finalitat clara, que a més de tindre un govern basat en l'honestedat i la transparència en les seues polítiques, la ciutadania avança en la recuperació de la seua confiança en les institucions públiques i els seus governants. A més, Alcaraza ha indicat que ja no és moment de parlar del passat i cal posar èmfasi en el futur, liderant accions i polítiques des de la transparència i el bon govern, propiciant vincles amb altres àrees des del consens i el diàleg. Però l'important és compartir avui la idea de que per primera vegada tot tipus de i e institucions hacemos patente la convicció pràctica de que és tan possible com necessari aportar esforços i mostrar unitat davant la corrupció. Nos proponemos una estrategia inversa, desarrollar discursos, normas y actuaciones que impregnen la sociedad valenciana y sus diversos ámbitos y agentes de climas anticorrupción, construyendo entornos transparentes. Alcaraz ha anunciado la posada en marcha de una bustia responsable, donde se podrán recibir denuncias anónimas de casos de corrupteles o malas prácticas. una matèria amb la qual es col·laborarà amb l'Agència de Prevenció de la Corrupció, aprovada recentment a les Corts.